Escolta, parlant de miralls trencats, és una dona, la que vindrà ara, que n'ha trencat molts. Només mirant-lo, no? Estic parlant de bon rotllo, naturalment, eh? T'agraden les bruixes? M'agraden. Sí? Vols que una senyora que és bruixa et tiri les cartes? Que vingui, que em tiri tot... Sí, sí. Bé, les cartes, eh? No, les cartes. Les cartes. Bueno, quan ho vegis ja ho entendràs. Mariló Casals. Endavant, Mariló Casals. Bé, anaves amb el Pou, no? Sí, com que és famós. Ja. Feia il·lusió. El Lluís encara és més famós. Sí, però no es deixa agafar de la maneta. No, home, perquè és molt... Per què no? És molt caríssim. Bueno, estem aquí no per agafar-nos de la maneta, sinó per tirar les cartetes. Remena les cartetes. Ai, que no sé si les puc tocar. No les... Bueno, va. És igual. A veure. Són molt grosses, aquestes cartes. Sí, és per veure si veig una mica més. Així n'hi ha prou? Sí, ja n'hi ha prou. Sí, tampoc en sé. Sí. No cal que Tallo o no? No, no cal. No cal. No cal. Amb l'esquerra o amb la dreta? No hi crec tampoc. Oh, ets una mica supersticiós, eh? Home, és que ni creu, no. Qui creus amb aquestes amb tot. coses? Escolta'm una cosa, aviam. Nen, quin any t'espera? Bé, no? Molt bé. Espero, sí. Bé. I les tres, què? També bé, molt bé. També, mireu. Sí. I els problemes digestius per nervis també bé, molt bé. Doncs els últims dies sí, mira. Sí, normal, les digestions. Escolta, no donis mal rotllo, eh? No li dono mal rotllo, però es té que cuidar una miqueta, home. Té que descansar una mica més. Perquè és que tu no descanses ni dormint, segons les cartes. Poc, sí. Descanses poc, doncs poques hores i a més que retibat. Home, tens molts viatges aquest any. Per què rius ara? No, res, no. Que no és veritat. És veritat. Doncs... La veritat fa riure a vegades. Tot depèn de com es digui. Tens molts viatges un altre cop aquest any. Penses estar-te aquí una temporadeta? Sí, una mica. Sí, una mica. Però poc, Perquè tens una sèrie de viatges i molts projectes alhora. Si els posessis tots en ordre, aquest estómac teu aniria molt millor. Però problemes gravíssims, no. Bé, jo com que no faig trampes, m'has dit abans, no sé què, d'una casa, no sé què, hi ha obres, per fer-hi. Sí. La tirar tota sencera, per dintre. Sí. Només deixaràs la façana. Sí. No, però et divertiràs molt. A més, t'enrabiaràs molt, perquè no t'ho acabaran de fer com vols, perquè ets una mica perfeccionista. Sí. A més, t'agraden les coses velles, antigues, anar als antiquaris, als brocanters... Oh, Déu meu, quina feinada. És un detectiu, una obra bruixa. Però es divertirà perquè és el que li agrada i això li pot servir per relaxar-se. Està bé. Mariló, i la ciutat del teatre, aquest projecte tan anglès per tots? Bueno, aquest projecte li portarà molts mals de caps. Se'n sortirà perquè ets tossut com una mula, Però li portarà molts mals. Ja n'hi porta de mals de caps, i unes enrabiades, i uns mals rotllos. Però com que ets tossudíssim, ho acabaràs fent. Ara, tens quantitat de problemes de gent primer que et diuen que sí, després et diuen que no, després et diuen que potser. No s'aclareixen. Tu sí que saps el que vols, són els altres que no se m'aclareixen. Com a tot gran projecte, suposo que amb aquests matisos i complicacions, però tu quina valoració en fas, Lluís? D'ella? D'ella, sí. Un 10. Sí? Però un 10. Però tothom diu un 10, a veure si resulta que és bona, ara. Al final n'hauré pres. Al final marxaràs, quan et tinguem ensenyada, marxaràs. Me n'aniré. Mariló Casals, moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Tens un hobby reconegut, ets un home nerviós, et veig treballador d'aquells que no t'ho pots acabar les coses, que sempre estàs concentrat treballant, no, Lluís? M'ho van ensenyar, em van ensenyar a treballar, és una desgràcia, soc de la generació que em van ensenyar a treballar. I allò de desconnectar, que diuen que és tan bonic de dir i tan difícil de fer? Difícil. Navegant. Només es pot fer damunt d'un vaixell, damunt del mar, navegant una barqueta. Però escolta'm, tens un hobby que reconegut, dèiem, que diu que és el de passar-te el dia a la piscina. Però tipus Daniel Ducré o, diguéssim, en plan relax? No, jo ho volia saber, això. Quan un es passa el dia a la piscina, hi ha un programa molt complet. Sí. Des d'esmorzar fins a relax, tot. Fins a l'hora d'anar a dormir. Fins a l'hora d'anar a dormir. Però piscina... Qualsevol cosa dins de l'aigua. Ah, sí? Sí. Hosti, tu, veus? Jo no sé nedar molt. Tu saps nedar bé o què? Sí. Sí? No, em fa més ràbia, encara. Bueno, ràbia de bon rotllo, clar, però bueno, escolta'm, hi ha un home que et vol saludar tant si vols com si no, perquè ell ha insistit molt, i jo no li podia dir que no, i quan el coneguis veuràs per què. Es tracta de Josep Maria Flotats, i tenim preparada una connexió amb el seu despatx, amb el teu permís, i el veurem per aquesta finestra electrònica. Bona nit, senyor Flotats. Mirallet, Mirallet, qui és el més boniquet d'aquest teatret? Què està fent? Cirano o mirall trencat? Bé, no. Qui és?
Qui és que em crida a mi? Sí. Qui és que em crida a mi amb aquesta veu? Soc jo, l'Andreu, eh? L'Andreu? Sí. No conec pas cap Andreu. Sí, home, Vos no sou digne de pronunciar el nom de Flotats. No. No sou digne pas de pronunciar el meu nom? Ja. Dieu-me Floti, de fet, Floti m'agrada més. Vale, Floti, Floti m'agrada, sí. Escolta, Floti, vol saludar el seu amic Lluís Pasqual? Sí, Lluís, deixa'm que et trameti la meva salutació més afectuosa i més cordial. Hi ha una cosa que et volia dir des de fa temps. Com és que tu, sent un home com ets de teatre, no has adoptat aquest to de veu, aquesta manera de parlar com jo, que semblo que vagi per casa fent sempre el Cirano, i que demano les coses igual a tot arreu. Porteu-me els calçotets nets. Sí, ja. Per què no l'heu adoptat? És veritat, Lluís, això. Però soc de Reus, és com tu tampoc no podries. Hi ha una cosa que queda, hi ha una cosa de Reus que queda. Però què passa? Que a vegades al teatre i tant actuar un acaba per casa així, i no és pas menyspreu ara cap als actors, però entretant parla també. És el francès. Ah, és el francès. És el francès, que deixa un to. Ah, és una música. Una música. És un francès, vull dir que és el francès, Josep Maria. Ah, sí. És pel francès, això, està bé. Té alguna cosa més o continua emmirallant-se? Sí, no m'estava emmirallant perquè amb tot aquest atzucar que portem aquí he decidit, clar, és que no sé si m'han posat el nas del Cirano o del Toni Soler. Sí. Clar, és que més o menys tenim el mateix nas. Ja. Ara pones de perfil, que el veurem... Sí. Déu-n'hi-do, eh? Sí. Déu-n'hi-do. Crec que és el del Toni Soler, eh? És el del Toni Soler, que no, ja deia jo que s'havien equivocat, segurament. De totes maneres, ja podria deixar de fer Cirano, perquè fa 12 anys d'allò, gran muntatge. Sí, però de fet, penseu que jo estic acostumat a fer Cirano perquè m'agrada anar vestit així. Un actor penseu que es distingeix per la seva manera, pel seu porte, per la forma de vestir que té. Fixeu-se, si no, per exemple, la Gracita Morales, que tota la vida ha fet de xatxa, i que té allò de «Ai, ¿dónde está el señorito?» És veritat. Gràcies, senyor Flotats. Adéu. Adéu, estimats. Abans ho deies, la rivalitat, això també ens hi haurem d'acostumar, perquè és que els grans homes de teatre es treuen la mateixa ciutat, i això ha de ser bo pel teatre. Faig una lectura potser una mica fàcil d'aquest tema. No, això sempre és bo pel teatre. És bo, no? Quan més serem, més riurem, i quan més diferents, més es distraurà la gent. I no sabrem on anar, eh? Escolteu, sortireu de casa i on anirem? Tot arreu. Però és que n'hi ha molt. Un dia a cada lloc. Sí, no? Sí. Bé, volem abusar encara una mica més de Lluís Pasqual, aprofitant que és aquí, l'estem convidant a fer aquesta festeta de celebració de que ha vingut a Catalunya, i abusant, deia, no t'agradaria... Digues que sí, perquè bé, però vull dir que a la tornada d'una pausa, a mi em faria molta gràcia que ens dirigissis un fragment de Terra Baixa. Què? Sí? Terra Baixa. Ja riu, saps? Ja s'ho imagina. Bé, no, és que saps què passa? És allò de he mort el llop. Jo el director ja el tinc, ara busco els actors, fem una pausa i ho fem. Et sembla bé? Tornem-hi, sí, trobem-ho. Lluís Pasqual dirigint Terra Baixa, però en directe. I el Soler, el Grasset, d'aquí uns moments. Fins ara. Mi pasión es el mar. Bueno, la vela. Es dominar el mar, incluso en las condiciones más duras. Como cuando conduces un coche. Debes sentirte seguro. Cada movimiento debe guiarte al lugar que quieres. Por eso tengo un punto. Necesito su fuerza para sentirme en la tierra igual que en el mar. Es mi pasión. Además, es un punto. Ara, amb el Pla Prever, tens un Fiat Punto per 1.160.000 pessetes. Pensa en alguna cosa que tingui cos, sabor i color. I el cos? Però que no pots pensar en res més. Més sabor, més color, més cos, més cervesa. Bondam, atreveix-te a pensar més. En l'era de les telecomunicacions, Telefònica ja és una empresa privada. Les companyies més grans del món han volgut entrar al nou segle al nostre costat. I Telefònica ha escollit les millors. La nostra rendibilitat creix tant com la confiança dels nostres accionistes.
Amb el nivell tecnològic més alt, donem resposta a totes les necessitats de comunicació dels nostres clients. Avui, a Llatinoamèrica, als Estats Units i a Europa, Telefònica no té límits. Ara més que mai, Telefònica, la primera multinacional espanyola. En Citroën comprarás ahorrando muchísimo más. Quincena excepcional d'industrials a Citroën. Berlingo des d'1.573.000 pessetes. Multipliquem per 2 l'ajuda del govern en el Jumpy, per 3 en el C15 i per 4 en el Jumper. Només fins al 26 de maig. Encara fa servir un dentifrici normal? Sí, per què? Perquè a la boca hi poden quedar bacteris. Prova aquest. Licor del Polo 2 en 1 és dentifrici i elixir en un sol producte, perquè només l'elixir actua sobre tota la boca deixant-la lliure de bacteris perjudicials. Licor del Polo 2 en 1, higiene bucal més completa. Descobreix un 2 en 1 únic, amb eucaliptus, frescor al nas i a la gola. Licor del Polo 2 en 1 balsámico. Val la pena tenir un rentaplats només per a 2 persones? El Bosch Variato sí, perquè pot rentar només en el calaix superior i ens ajuda a estalviar. Bosch té la solució. Bugs Bunny i els seus amics tornen a fitxar pel Barça. Amb l'esport arriben els MUCs de Bugs Bunny, Piolín, el Diable de Tasmània, Coyote, Silvestre i molts més. Cada dissabte i diumenge aconsegueix amb el diari Esport els 12 MUCs exclusius del Barça. Esport! Sempre amb el Barça! Has vist mai una boca per dintre? Veuràs com actua Listerine. Per molt que et raspallis les dents, hi queden gèrmens per tota la resta de la boca. Si fas servir Listerine cada dia, eliminaràs els gèrmens que causen la placa i el mal alè. Perdó. Listerine, boques sanes i fresques en 30 segons. Arribaré d'aquí una hora. Després de la gresca d'aquesta nit amb els teus amics, sort n'hi ha que tens Don Limpio. Allà on alguns altres tenen dificultats, Don Limpio deixa més fàcil que mai una lluentor de pel·lícula. Que n'és de fàcil d'eliminar d'una revolada tota la brutícia. I quina lluentor! Quina bona olor. Ja veig que has fet bondat. Don Limpio, lluentor més fàcil fins en allò més difícil. Per oblidar-se de tot, maquillatge, impureses, discos de Macap. Si el cotó absorbeix de seguida la llet netejadora, de Macap en manté un 50% més sobre la teva pell i així n'elimina més impureses. Aconsegueix una pell neta i bonica. Discos de Macap, pell bonica i res més. A la Toja som especialistes a crear productes que hidraten i suavitzen la pell. I per la roba que toca pells tan sensibles també exigim la màxima suavitat. Per això sempre fem servir Vernel Bàlsam. El nou Vernel Bàlsam amb proteïnes dona a la roba la suavitat que es mereixen les pells més ben cuidades. Amb Vernel Bàlsam hem aconseguit que la nostra roba estigui tan suau com la pell. Nou Vernel Bàlsam, roba tan suau com la teva pell. Hi ha moltes maneres de comunicar-se. El nou Nokia comunicador us permet de triar la que us escaigui més. És un telèfon mòbil, correu electrònic, internet i fax, tot en un. Nokia, Connecting People. Però, nens, què feu? Filla, els ho consents tot? Mira com s'han embrutat. Deixa'ls que es diverteixin, encara que acabin ben bruts. Això mateix, i a nosaltres ens toca fregar com sempre, oi? Fregar ni parlar-ne, tranquil·la. Això s'ho emporta VIP Progress. Això no s'ho emporta ni VIP, ni Sant VIP Progress. L'oxigen actiu ho pot vèncer tot. Perquè VIP Progress amb oxigen actiu empaita i destrueix la brutícia que alguns altres no eliminen. Perfecte, oi? Ja et vaig dir que VIP Progress enduria tota la brutícia. Realment perfecte, tens tota la raó. Que s'embrutin tant com vulguin. VIP Progress amb oxigen actiu, de fregar ni parlar-ne. I que es diverteixin, de debò. Exposició Seure a taula. Una mostra amena i instructiva que ens permet conèixer la història del menjar a la Mediterrània al llarg dels segles.